d'uns anys cap aquí anem a la bolera, a Barcelona, i anem en família, anem amb amics, anem en parella, també. La bolera està molt bé, hi ha molts racons on practicar aquest esport. Però què passa amb el billar? El billar és un clàssic per sortir a la tarda, per a la nit fer copes amb amics, també en parella, i fins i tot competir. Sort que tenim a Barcelona la Pecera de Pool, és un racó on venia a descobrir quantes i quantes persones hi ha aficionades i que senten passió per aquest esport, pel billar. Estem amb l'Albert Virgili, tu ets copropietari de la Pecera de Pool. Explica'm com neix aquest club de billar. Bueno, doncs mira, som 3 socis, que n'hi ha 2 que són semiprofessionals, diríem, del billar, i bueno, doncs venim del món de l'hostaleria, ells del món del billar, i vam creure que podríem fer una fusió això amb el tema de billar i hostaleria. Ens vam animar i doncs mira, ara ja farà 3 anyets que estem aquí, intentant donar un servei més a tothom, una mica d'hostilitat amb tema billar, barrejau amb hostaleria, amb esports, i aquí ens teniu. És un racó aquest, la Pecera de Pool, on ve moltíssima gent que té aquesta passió pels billars, però també ve gent que no en té ni idea, que s'apropa, que mira com juguen els altres. És a dir, que és un lloc molt obert a que persones aficionades i no aficionades a aquest esport, al billar, s'apropin i el coneguin millor. Sí, i tant. Nosaltres vam fer sobretot perquè la gent que està aficionada al billar, que sembla un esport que potser no és tan conegut aquí a Catalunya, hi ha un munt de gent que el practica, que juga semiprofessionalment, només per bon hàbit de fer un esport, i bueno, nosaltres, com t'he dit, vam voler fer una fusió d'això, i com bé dius, doncs clar, volem donar un bon ambient a la gent, perquè l'ambient del billar és un ambient molt sa, molt divertit, molt hostil, i això barrejar una miqueta amb el tema de l'esport, futbol, i també barregem el que puguin vindre tema d'Erasmus, que també està funcionant bastant bé. La gent de fora està coneixent la Pecera del Pool, és un lloc divertit, amb molt d'espai, i que està agradant, i també fem trobades amb gent d'Erasmus. És a dir, gent d'Erasmus que venen de molts països on potser a la pràctica del billar ja està més habituada i la fa tothom, no? Però jo vull que m'expliquis quina diferència hi ha entre que jo vagi a un bar i hi hagi allà una taula de billar i el que vosaltres teniu, que és un club. Quina és la diferència? Doncs mira, nosaltres el que volem donar és una diferència de servei, que tu puguis vindre aquí independentment de l'edat que tinguis, del que t'agradi o no t'agradi, i que puguis trobar diferents coses a poder fer. Que tens aquí 7 taules de billar professionals, que si t'agrada experimentar una nova experiència amb el billar, doncs nosaltres els animem, ensenyem a com poder jugar al billar, les normes del billar, i que es puguin divertir aquí. El que vulgui jugar a dart, doncs també tenim 3 màquines aquí professionals que poden jugar. El que vulgui quedar-se només a veure una consumició o sopar o qualsevol cosa, tindrà una varietat de serveis per la gent, que hem dit ara, de diferents edats, que et ve de gust celebrar un aniversari, doncs que sàpigues que aquí a la Pecera també tens uns reservats per poder celebrar el teu aniversari sense impediment que els que juguen al billar o veuen el futbol puguin seguir gaudint de la seva festa. Jo sé que vosaltres aquí teniu aquesta sala on estem, que és oberta a tothom, els que en saben i els que no en saben, i també teniu a baix una altra sala, és el club, que aquí sí que ve la gent a practicar, com aquells que van al gimnàs cada dia, i hi ha gent que li agrada practicar perquè competeix de manera professional o semiprofessional, i és aquí moltes vegades on fan el seu entrenament. Sí, a baix hi ha com un club més privat, que aquí sí que tu aniries només a entrenar-te o per hobby o per preparar algun tipus de competició, i sí, com bé tu dius, seria com un gimnàs, que tu tens la teva llicència per poder entrar quan vulguis, i quan et ve de gust per disposició o perquè tens ganes de jugar, vas allí, tens 4 taules a baix també professionals i pots entrenar per el que t'he comentat ara, per diversió, per vindre amb algun amic o per preparar-te algun tipus de competició. Albert, no saps la de vegades que jo he estat a algun bar mirant com juguen els altres, pensant, ha de ser molt xulo això, però no tinc ni idea, no tinc tècnica, no sé com va, no sé quines són les regles. És un lloc també per persones que vulguin començar i teniu algú aquí que pot fins i tot fer-li algunes classes? I tant, amb això no tindries cap problema. A baix hi ha jugadors molt professionals que en saben molt de nivell, i qualsevol persona amateur que vulgui tindre alguna classe, alguna cosa a aprendre, el que sigui, només ha de vindre aquí, preguntar-nos, i nosaltres el que farem és facilitar-li perquè pugui iniciar-se en el món del billar, que per la gent que no ho coneix és un món molt divertit, molt xulo, i que de veritat que quan comences t'enganxa molt. Albert, a l'entrar, i ara vosaltres ho veureu perquè els nostres companys també posaran imatges, hi ha una gran fotografia del Paul Newman i el Tom Cruise amb aquella pel·lícula que van posar una miqueta de protagonista al món del billar. Ens donaven una imatge una mica com canalla, sòrdida. Això és totalment diferent. És un ambient molt sa, molt internacional, i on la competició és molt sana, no? Sí, aquí el que premia sobretot a la gent que no coneix el billar és veure això, el bon ambient que hi ha, lo sana que és la competició,
competició, que tant si guanya un com l'altre ningú s'enfada, sempre hi ha bon ambient, i a nivell de decoració sí que la foto aquesta no podia faltar. No podia faltar, no? Com aquest. Però vaja, aquí no es trenquen els pals, no hi ha baralles, no hi ha aquest ambient més diríem, més rockero o més guerrero o més com vulguis dir-li. No, això seria més pel·liculero, aquí és totalment el contrari, no? Quan un guanya o perd, el que fan és felicitar-se, sí que hi pot haver la típica conya de que la pròxima et guanyaré jo o tal, però et dic que l'ambient és un ambient molt bo, molt sa, i ja et dic que animo a tothom que ho provi perquè és un esport molt divertit. Bueno, hem parlat del club, però vull parlar de la gastronomia. També hi ha gent que ve aquí i que teniu una bona cuina, no? Amb aquest tipus de menjar que permet anar jugant al mateix temps que vas seguint potser el partit, és a dir, que faciliteu que la gent pugui aquí sopar, per exemple. Sí, al final tenim que pensar en tothom, perquè al final els que juguen al billar també arrastren amics, família, companys que potser no els agrada tant i també tenen que atendre un servei. Aquí sí que hem tirat una miqueta l'estil més americà, diria jo, però el tema d'hamburgueses, frankfurts, alguna amanida, algunes alites, tipus així barbacoa, com es fan allà als Estats Units, i hem intentat buscar la millor qualitat possible pels clients, i la veritat és que està funcionant molt bé, estem molt contents i la gent que ve s'està animant i repeteix. Albert, és un club obert a totes les edats o és per majors d'edat? Perquè de vegades amb això pot haver-hi confusió. Sí, no, de fet és un club obert a totes les edats. De fet, com t'ho comentava abans, animem a tota la gent que pugui vindre en família, pots celebrar el teu aniversari, fer qualsevol festa que et vingui de gust, ens vens, ens preguntes, t'adequem una zona per tu i els teus amics o la teva família, i aquí, evidentment, poden entrar nois des de totes les edats. És un lloc per disfrutar en família, per disfrutar amb amics, tant si tens nens de 3 anys, de 15, de 18, dels que faci falta. Aquí és apte per tothom. Escolta, juguen moltes noies o no? Doncs la veritat és que sí, hi ha bastantes noies que s'estan animant al tema del billar i al final és un esport per tots els públics i com més gent s'animi millor. O sigui, aquell clitxé que tenim moltes vegades dels clubs de billar, només hi ha nois i hi ha un ambient allò molt tancat, molt masculí, això ha passat a la història i és un clitxé del cinema, potser. Sí, jo crec que és una miqueta més de cinema, nosaltres estem ja molt més oberts, estem molt més endavant i crec que això és apte per tothom, tant nois com noies, a ser indiferents si juga un o juga un altre. De tant en tant hi ha competicions, és a dir, organitzeu vosaltres com a club també el que vingui gent a competir, no? Sí, les competicions normalment les intentem muntar al club de baix, que vaig així la gent està més concentrada, no s'ha de barrejar amb gent que està potser gaudint d'una altra cosa local, i les competicions normalment les fem al club privat de baix. És un ambient, com dèiem, molt d'esport, perquè a més amb aquestes pantalles gegants anem seguint tots aquells canals de televisió que connecten amb moltes competicions de molts esports, no? Vull dir que aquí l'esport és el protagonista. Sí, l'esport ha de ser, al final el nostre lema que tenim aquí és que som més que un esport bar, i és això, de que qualsevol esport que et pugui agradar, nosaltres aquí tenim la disposició que tu puguis gaudir d'un bon dematí, d'una bona tarda, amb companyia o vingui sol, i bé, qualsevol esport que t'agradi, nosaltres t'adequarem una taula amb una televisió allí perquè tu puguis gaudir del teu esport. Es pot jugar aquí tots els dies de la setmana? Hi ha gent aficionada que ve gairebé cada dia? Sí, gairebé cada dia no, cada dia. Hi ha friquis, no? Hi ha friquis. Tenim obert tots els dies de la setmana, des de les 4 de la tarda fins a les 2 de la nit, i els divendres i el dissabte fins a les 3, i aquí pots barrejar això, el gaudir de veure un esport, de practicar el billar, de quedar-te a sopar, de fer un còctel, la primera copa, i intentar donar un bon servei a tothom, que tinguin un bon ambient, que puguis gaudir d'una bona festa quan vens a la pecera del pool. Escolta, aquí a la pecera del pool ve de tant en tant alguna bona figura del món del billar per poder aprendre a dir, com a mínim, mirar allà com juguen, aquella gent que ve amb els seus pals i que són ja uns professionals que saben el que venen. Sí, et diria que la majoria de gent que ve aquí, sobretot quan obrim, és gent ja que ve amb els seus pals, amb els seus tacos, perquè són molt metòdics a l'hora de jugar, cada un vol el seu material que el té molt ben cuidat, i la veritat és que és una bona experiència vindre, i encara que no t'agradi el billar, veure com se preparen per jugar, com practiquen el billar, amb les seves tècniques, la seva manera de concentrar-se, com tiren, perquè tiren d'una manera o d'una altra, i la veritat és que és una cosa molt curiosa si no ho has vist mai, i et dic, animo a tothom que vingui a veure-ho. Bueno, doncs la pecera de pool, ja ho sabeu, un racó a Barcelona on és realment el billar el protagonista. És un club professional on també ve gent aficionada, gent que no en sap i que està aprenent i que troben aquí un racó agradable on passar una molt bona estona, sempre amb l'esport i amb aquell esport sa, no?, com a bandera, no?
Sí, al final l'esport ha d'anar lligat de la salut i al final l'esport sa i la salut ha d'anar, com t'he dit, lligat, i aquí el que intentem és això, que hi hagi bon ambient, salut, diversió i que tothom que vingui s'ho pugui passar bé. Bueno, doncs em quedo a fer la meva primera classe perquè no tinc ni idea i vull sortir d'aquí, de la pecera de pool, com a mínim sabent la tècnica de com es tira una bola d'aquestes. Gràcies. Doncs prepara't que anem a tirar unes boles.